72, em sembla que era, que tinguem l'èxit en aquells moments, i les Teresines. Farem una adaptació... Què vol dir aquest? Que som senyores de l'edat estupenda! Què vol dir això? Mira, senyores amb edat estupenda no sé, però Teresines sí, perquè Teresines ens en diem totes tres, Això sí. Qui ens ho havia de dir? Quan vam començar a mallar dels botons que acabaríem fent flors de Sant Magdalí. Com botones han fet aquestes Teresines? Ai, sí, és que els pares eren sastres. No lo sabia, no? I tant, mira, tenien un talleret aquí. Hi havia ben bé una vintena de persones treballant-hi. Tanta! Pensava que només eren 3 o 4. No, nena! 3 o 4 eren les oficials que venien aquí a treballar i cobraven. La resta eren nenes d'aquestes que venen a aprendre a cosir. A mi em acaba de trucar el meu Antoni per ficar-se fent pudor de gata i ficar el bomber. Doncs mirem que no li dic el pis desllugat. No toques el timbre, ¿eh? ¿Por qué? Porque te va a chispar. ¿Pero qué chispa? Va a chispar la electricidad del timbre. Ay, a ver, ¿qué pasa por aquí? Habrá que sacar los plomos. Mira, aquest matí quan me n'anava a comprar, la Pepita del pa que està en xapardera, quan tornava m'ha dit: Montserrat! Montserrat! Les teves amigues les Teresines, que tenen un escape de gas i els hi explotarà tot l'edifici, que són unes irresponsables! I ara nosaltres ens agradaria morir com aquella, una Juana de Arco! No et fuma! És el senyor inspector del Departament d'Indústria de la Generalitat! Com ha dit el senyor inspector, faci! Així la seva senyora té un talleret a casa, mira per on. Bueno, sí, però és una cosa que no es pot dir. Ah, no! Bueno, va, digueu. Va, home! Mira, hem estat pensant que una de vosaltres fes de la meva dona i l'altra de la seva nòvia. Lo que no estic d'acord és amb els pressupostos que s'han presentat així. I què vols dir amb això? Que què vull dir? Que jo he demanat pressupostos amb altres industrials i m'han presentat pressupostos per la meitat de La meitat! ¡Me estás haciendo daño! ¡Recordad que sos su hija! ¡Dianita, Alberto! Madalena, deja que t'explique. ¡Dejadme, no me toquéis! ¡No quiero! Però ja veurà com de seguida em porten aquí, perquè jo, d'exhibicionista, no en soc! Jo, d'exhibicionista, segons el meu fill del que es casa ja ho sé, però vas dir que allò de les taules t'encarregaries tu! Però que jo ho vaig dir i una cosa molt diferent al que està passant, Sebastià. A veure, nenes, me'n vaig perquè això s'ha de solucionar. No ho podem deixar així, ja t'ho farem aquí després, ¡Hola, Rafael! ¿Qué tal estás, machote? ¡Hombre! Muy bien. Hola, Rosario. ¿Y usted quién me ha dicho que era? Yo soy la señora de la casa y la señora de Pepe. Ah, muy bien. Yo soy la madre de ella y la suegra de Pepe. Ah, y esta es la Rosario, mi señora. Ay, encantada. Ay, mire, somos cuñadas. ¡No! Cuñadas no, nena, pero casi. Yo soy la madre de las dos. Y yo me llamo Úrsula y soy su novia. A ver, déjame que te vea. En el pueblo todos se creían que eras de la acera de enfrente. ¡Uy, no, hombre! No. ¡Hombre, Gregorio! ¿Qué tal por el pueblo? ¡Todos bien! Si nos sentamos a Sí, por favor. Oye, Rafa, ¿y tú a ver si te animas y te casas? Yo, ¿cómo me voy a casar, tonto? ¡Sí! ¡El año que viene me caso! Mira. ¿Qué? I què representa això? És que tenim la subvenció de l'Ajuntament reduïda a la meitat. I és clar, si volem fer la xocolatada per tots els veïns, les actuacions, els micròfons i tot, doncs no ens arriba. I havíem pensat de fer això tan modern que es fa ara, de fer venir un disjockey. Nena, un Misèria. Son las cosas del querer.
fa cantar il rosario. La veu al cel han escoltat i el so de l'oració ressona per tot Montserrat.